Amb el solemne ball de l'Àliga s'ha donat la benvinguda als més de 850 participants del 13è Congrés Internacional de Ciutats Educadores. El Palau de Congressos de Barcelona s'ha convertit per uns dies en un espai de reflexió i diàleg en el que experts en l'educació vinguts d'arreu del món debatran sobre el rol de les ciutats per promoure iniciatives com la inclusió social, la creativitat i la participació. Les ciutats educadores tenim un gran repte, treballar per la inclusió social des de la perspectiva integral que ens permeti fer front a les desigualtats, que tot el món es senti partícip d'un projecte comú. Una ciutat ordenada, potent, solidària, educada, culta, en què per allà on et moguis hi hagi un missatge positiu i de confiança envers la humanitat i de respecte amb els objectes, amb les persones, amb la història, etc., és de per si una ciutat que destila educació. Els alumnes de l'Institut Picasso de Torre Baró han arrodonit l'acte amb una actuació que reflexiona, a través de la dansa, sobre els valors en l'educació. Al llarg del Congrés es duran a terme intercanvis d'experiències, tallers, conferències de la mà de ponents de renom, com Pablo Gentili i Angélica Sàtiro. La idea és que al final de la jornada s'hagi fet un pas endavant en la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, un repte global que passa també per una implicació activa de tots els ciutadans.